Fa fredat observar com en una gran part dels 542 pobles, viles i ciutats del País Valencià, abans d'hora, han plantat i s'afanyen per fer creure que vivim en la nova normalitat. I ho fan a base d'engreixar la despesa d'enllumenat públic mitjançant garlandes, retos luminosos i fins i tot arbres naturals o artificials farcits de llumenetes pels 4 cantons. Des d'Ador fins a Sucaina, massa ajuntaments s'han apuntat a aquesta febre de la nova normalitat nadalenca, imitadora del desficaci de la vila galega de Vigo, on diuen que la il·luminació d'aquestes dates de final d'any es divisa des de l'estació internacional. No passa res. No hi ha alarma sanitària ni necessitat de falcar el benestar social ni d'atendre famílies que ho han perdut tot o una bona part dels seus ingressos. Les ciutats han de lluir durant el Nadal i després Déu Nostre Senyor proveirà. Ens ho haurem de fer mirar.